Us presento la Mona Mora, Carmen, i a la goril·la Mariana. I anem a contar el conte de la Mona Mora. La Mona Mora vivia feliç al seu arbre plataner. El que més li agradava del món a la Mora era menjar plàtans acabats de cagar del seu arbre. Cada matí, el primer que feia la Mona Mora al despertar era estirar els seus llarguerus braç i agafar un plàtan per esmorzar. Per a dinar es feia una sopeta de plàtans a l'hivern i una amanida de plàtans a l'estiu. Per berenar, un entrepà de plàtans amb xocolata i per sopar, una truita de plàtans amb poc i tomaqueta. Tot el que necessitava per estar contenta ho tenia la Mona Mora al seu arbre. Un matí, al despertar, la Mona Mora va estirar la mà per agafar el seu primer plàtan del dia, quan, sorpresa, no va trobar res, però res de res. Va mirar al seu voltant i, ai, quin horror, no hi havia ni un plàtan a l'arbre, havien desaparegut tots. La Mona Mora es va calmar, va començar a donar voltes i va dir en veu alta: Què hi ha que fer davant d'un problema? Doncs, buscar una solució. I es va posar a pensar. Buscaré pistes, va decidir. De seguida va veure una pell de plàtano prou seva. Davant n'hi havia una altra i una altra. I tot seguit, tot ple de plàtans que formaven un caminet. Seguiré aquest rastre de pells de plàtan i així trobaré el lladre. I això va fer. Va seguir aquella pista i va trobar 1, 2, 3, 4, 5 i fins a 10 pells de plàtan. Davant l'última pell de plàtan estava el peu penjant la seva amiga la goril·la Mariana i darrere de la goril·la una muntanya de plàtans. Però, goril·la Mariana, què fan tots els meus plàtans en aquella muntanya? Jo tenia molta gana i com que m'agraden tant els plàtans del teu arbre, he pensat en agarrar-los tots i menjar-los. Però, això no ho pots fer, goril·la Mariana. Els plàtans estan a casa meua i són meus. No pots agafar les coses dels altres sense demanar permís. A més, els plàtans són per agafar-los i menjar-los en seguida. Si no, es fan malbé. Què farem ara amb els plàtans per menjar? Es faran maús i s'espavilaran. Oh, amiga Mora, jo no sabia tot això. Em perdones? Estic avergonyida d'haver sigut tan avariciosa. Vale, et perdone. És més, tinc una idea per no haver retirat tots aquests plàtans. Farem una festa on convidarem a tots els nostres amics i així se menjaran els plàtans i podrem ballar. Això és una gran idea, amiga meva. Anem ara mateix a fer totes les invitacions. I així va ser quan la Mona Mora i la goril·la Mariana van solucionar el problema dels plàtans i van seguir sent grans amigues. A més, van organitzar una festessa on es va passar allò de més bé. Van convidar a tots els amics i es van posar a ballar la seva cançó preferida.